Pillutetta! Ai, pillutetta del meu cor! Com t'he enyorat! Espero que no m'hagis oblidat! Ai, però si estàs tota plena de pols! Però no pateixis, avui sortirem a jugar i l'aire la pols s'emportarà! Som-hi! Ai! Mitjó! Que te m'emportes de nou per endavant? On vas tan animat? No hauràs quedat pas per jugar. D'allò... Tinc un partit entaulat i no hi puc pas faltar. Ves, en sóc el capità. Ja hi tornem a ser. No estàs pas ben informat. De partit encara no se pot jugar cap. Ah, no? No, no. És trist, però de moment ens cal esperar. I els partits ja arribaran. Si juguem junts ara, ens podem contagiar. Ai, quina decepció! És trist jugar sense cap mitjó. Però per no perdre pistonada, me'n vaig a entrenar a la cantonada. I quan es pugui jugar de nou, et dic jo que agafaré totes les pilotes